Cares concentrades, atents a les lletres i al tauler per aconseguir fer paraules i obtenir la major puntuació, però no sempre la més llarga és la que més puntua. En canvi, en una partida sí que han fet un Scrabble de 92 punts amb la paraula paginada, imprescindible per participar en aquest joc, tenir un molt bon domini de la llengua i també molt de vocabulari. La Federació Internacional d'Scrabble en català i la Plataforma per la Llengua han organitzat aquest primer gran campionat. L'objectiu és que la gent sàpiga que es pot jugar en català com en qualsevol altra llengua. Surten paraules de totes les variants, i de variants mallorquines, variants valencianes i variants del Principat també. Sí. Hi ha 38 participants, són mallorquins, catalans i de la Comunitat Valenciana. La veritat és que els de Barcelona juguem bastant, però venir aquí, ells que habitualment no surten d'aquí, els hi costa sortir, no venen molt a la península a jugar, han vingut alguna vegada, però veig que tenen un bon nivell. També una dona de Granada que fa 9 anys que viu a Barcelona. I més que res la pronunciació. La de Mallorca em costa una mica més perquè l'accent és una mica més tancat, però que sí, molt bé. I això fantàstic. Aquest campionat a Mallorca és la primera vegada que entrega premis metàl·lics. Sempre havíem jutjat més per sonor de guanyar, no? I ara aquesta vegada hi ha aquest al·licient afegit i a part d'això també destacaria que hi ha un nivell de competició prou bo i hi ha bastanta d'emoció. Tot i estar satisfets amb el nombre d'inscrits, els organitzadors lamenten que hi ha pocs participants amb manco de 40 anys. Cerquen relleu generacional.